conjunt de mesures policials, de mobilitat, d'actuacions d'urbanització als nostres carrers han fet que la reducció des de l'any 2007 d'accidents sigui de la important xifra del 35%. Un 35% menys d'accidents a la nostra ciutat, gràcies també al comportament de la ciutadania, que sap entendre aquestes actuacions com un bé personal i un bé col·lectiu, en definitiva un bé de salut de la nostra societat. La utilització de radars contribueix a augmentar la prudència de la conducció i reduir el nombre d'accidents. En definitiva, estem parlant de salvar vides. Volem provocar amb les persones, amb els conductors, la sensació que han d'afluixar la seva velocitat a les entrades de les ciutats. Això significa que els radars estan col·locats en un sistema d'aranya perquè, d'alguna manera, reculli tota la gent que ve de fora de Terrassa per incorporar-se a la ciutat, facin aquesta retenció. El radar el que ha de complir, sobretot, és que es posi en puestos que realment puguin aportar, tinguin un conflicte d'accidentabilitat, que els usuaris realment ho vegin així i no ho vegin com una eina recaptatòria. Nosaltres estem experimentant des de fa uns anys, i concretament en l'últim any i mig que tenim les instal·lacions dels radars, estem experimentant una davallada de l'accidentabilitat, que es tradueix moltes vegades amb el tema dels accidents lleus. Les zones 30 representen la pacificació dels nostres barris. És molt més probable que una persona atropellada tingui un resultat de mort quan la circulació és de 50 que quan és de 30 km/h. La velocitat inadequada ha sigut la responsable de 200 accidents a la nostra ciutat en l'any 2010, si bé amb una reducció molt important respecte de l'any anterior, que van ser més de 300. Hem de tenir en compte que a Terrassa la meitat dels desplaçaments es fan a peu, en el dia a dia. Aleshores, en aquestes zones, el fet de limitar a 30 km/h fas una atmosfera molt sostenible. D'alguna manera, l'afluència de persones poden circular i poden moure's amb molta tranquil·litat, perquè són zones de ceres bastant importants, de voreres bastant àmplies. Hem de tenir en compte que el fet que hi hagi una limitació de 30 redueix amb la meitat els accidents. Sí, jo he parlat amb alguns companys meus de l'associació de veïns d'aquí de Terrassa i a part de la nostra, doncs tothom vol que s'instauri aquesta zona 30 en els seus barris per seguretat. I clar, no s'ha d'anar amb el cotxe a tanta velocitat perquè no cal. I llavors, clar, entre els barris podem anar a 30 i per les avingudes, doncs llavors sí pot circular a 50, que la circulació serà més fluida, potser. Però els barris que vagin a 30, doncs jo crec que és positiu. A l'any 2006, un procés participatiu de la ciutadania ens va demanar ampliar les voreres, unes voreres que en aquell moment feien 2 metres i poc més, i que després de la transformació han passat a 4 metres i mig. Va ser amb motiu de les obres del perllongament dels ferrocarrils i amb la necessitat de tallar la Rambla pel transport públic i transport privat quan ens vam adonar que era possible prescindir de la Rambla com una via principal i utilitzar-la per altres usos i a la vegada reduir l'accidentabilitat i la lesivitat dels accidents en aquest carrer. Home, pels terrassencs és un goig el fet que la Rambla s'hagi transformat de la manera que s'ha transformat, en què és un espai que s'ha de tornar a recuperar, és un espai que propicia el fet que hi hagi mobilitat de persones, i els 30.000 vehicles aquests que passaven per la Rambla, amb una reeducació, el que s'està veient és que tenen altres alternatives, i Terrassa les té mitjançant les rondes, que no és necessari que passessin pel centre de la ciutat. Amb la transformació de la via hem reduït de 35 a 11 el número d'accidents amb víctimes des de l'any 2007 al 2009. A l'any 2008 vam iniciar una prova pilot en la plaça de l'Aigua que consistia en la reducció de l'amplada dels carrils de circulació, la prohibició d'estacionament i la reducció de carrils a l'hora de sortida de la pròpia rotonda, a la vegada que els passos de vianants es van apropar per tal de donar més visibilitat quan passava un vianant.
Aquesta actuació va ser una actuació provisional, una actuació que va ser consensuada amb els veïns, una actuació que vam tenir com a prova pilot durant uns mesos i quan vam tenir resultats positius i evidents de que es reduïen els atropellaments, es va fer ja la reforma definitiva i urbanística. El projecte d'accessos a les escoles amb mesures com ampliar la zona d'entrada de l'escola, com instal·lar baranes, com instal·lar passos de vianants, a vegades passos elevats i, quan era necessari, semàfors. Moltes vegades amb l'equip de mestres dèiem els nens tenen un àngel. Clar, tot aquest aspecte ara no depèn sol de l'educació viària que podem fer amb els nens i les nenes, sinó que també depèn ara de tot el que s'ha modificat aquí als entorns de l'escola. Tot el tema de semaforització que ha fet que l'escola, els accessos a l'escola siguin molt més accessibles, molt més segurs. Tot això dona molta més tranquil·litat. S'ha d'invertir en seguretat viària i sobretot en educar des de ben petits aquestes situacions perquè veiem que això comporta aspectes molt positius també de grans. I creiem que una de les primeres eines que cal també, que poden ser un element en aquesta línia, és la bicicleta. O sigui, el nano, si de petit ja l'eduques que la bicicleta és un mitjà de transport i que ho ha de fer d'una manera determinada, tot això conflueix després en que l'accidentabilitat i sobretot l'actitud que tenen les persones envers a la forma d'actuar, a la forma de conduir, sens dubte redunda en un positivisme important. Estem fent moltes activitats per part de les actuacions que fem a l'Ajuntament i als carrers, les actuacions que fem policials, però la veritat per nosaltres continua sent una prioritat perquè no volem accidents a la nostra ciutat. Nosaltres tenim 2.167 accidents l'any passat, d'aquests un 92%, és a dir, un 65% són sense víctimes, la resta és amb víctimes, i de les víctimes tenim 4 morts. Nosaltres això no ho volem per a la nostra ciutat i l'única forma és fer prevenció i sensibilitzar aquests nanos perquè vegin que les desgràcies tenen cara i que, ojalà no, però que la gent posi de la seva part per no tenir que estar dintre d'aquests actors que han sortit a la pel·lícula. Sí, jo crec que aquesta activitat és d'educació, però sobretot de sensibilització, de que sàpiguen, de que vegin que a la via pública, quan algú condueix un cotxe o una moto, quan algú fa ús d'aquesta via pública per desplaçar-se, evidentment això té uns avantatges però també té uns inconvenients. I hem d'evitar que els inconvenients ens provoquin dificultats molt grans des del punt de vista de la salut, i és per això que jo crec que els testimonis de totes les persones implicades quan hi ha algun accident, les persones del món sanitari, les persones de la policia municipal, de les persones fins i tot dels propis afectats d'aquests accidents, que aquests testimonis tan directes, tan clars, jo crec que han de moure la consciència i han de moure també que aquests nois i noies quan surten, quan es desplacen, quan van de festa, però també quan van a estudiar o en algun altre lloc, tinguin la consciència que en un segon la vida pot canviar de manera radical.